3, 2, 1, acció! Sabíeu que al romànic català suren unes quantes sèries i pel·lícules? Per exemple, Campanades a mitjanit d'Orson Welles, estrenada el 1965. Reconeixeu el decorat? Doncs sí, les escenes de la cort reial d'aquesta pel·lícula shakespeariana es van rodar a l'església de Sant Vicenç de Cardona, un monument imponent del nostre primer romànic que també ha rebut la visita, atenció, de James Bond, amb aquest spot de Heineken de 2020 de l'agent 007. Fins i tot la Santa Inquisició de la ficció ha passat per Cardona, a la sèrie La Catedral del Mar, el 2018, a l'escena en què jutgen Arnau Estanyol per heretge. Però si parlem de sèries, evidentment cal parlar de Joc de Trons. Amb la famosa 6a temporada rodada a Girona. Potser us haureu fixat que també hi surt l'antiga abadia romànica de Sant Pere de Galligants, recreada aquí com la biblioteca de la ciutat d'Antiga. Per Joc de Trons també hi passen els banys àrabs de Girona. No són àrabs, són tardoromànics, però de fet s'utilitzen per recrear el califat de Còrdova a la docusèrie Comtes de Carles Porta de 2017. A més d'Olèrdola o la Seu de Gara, en aquesta producció catalana Hi veureu el monestir de Sant Cugat convertit en el Vaticà. El mateix claustre de Sant Cugat recrea el Palau Episcopal de Barcelona, en aquest cas a la sèrie Ermessenda, juntament amb altres localitzacions alterades digitalment, com el monestir de Cuixà o el castell de Tona. i atenció perquè el romànic també pot ser terrorífic. Ho va ser, si més no, el claustre de Sant Benet de Bages a la pel·lícula Roma Santa de Paco Plaza de 2004, amb aquesta història lliurement inspirada en la vida d'un licantrop de Galícia del segle XIX. I del Zapataki a una musa immortal de Hollywood, Ava Gardner, amb el castell romànico-gòtic de Tossa de Mar a la pel·lícula Pandora i l'holandès volador. Molt menys coneguda és la pel·lícula Cabezas Cortades, pel·lícula brasilera de 1970. El monestir de Sant Pere de Rodes es converteix aquí en una mena de castell imaginari del Tercer Món on viu exiliat un dictador. Ara que per transformacions sorprenents, el centre romànico-gòtic de Besalú convertit en un poblet italià assetjat pels nazis. Tercera temporada de la sèrie futurista Westworld d'HBO. Talleu, és bona. Salut i romànic.